Quan pensem en una medusa, la primera imatge que ens ve al cap és aquesta. Per evitar que l'espècie continuï proliferant, la FAO proposa una solució, que ens les mengem. ¿Tú te comerías una medusa o no? Yo no. Yo en el mar está muy bien. Es bastante gelatinosa, no sé si tiene mucho cuerpo. Yo prefiero que me piquen casi a tener que comérmela. Y aparte no es venenosa. Doncs sembla que algunes espècies són comestibles i altres no. Es la más urticante, es la que más daño produce al bañista y esta no se han hecho nunca las pruebas toxicológicas y a priori no se ha de comer. En canvi, la medusa coneguda com ou ferrat és semblant a la que es consumeix a l'Àsia, que són les que cuina la xef Carme Ruscalleda, 3 estrelles Michelin. Tallar-lo per posar-lo a laminetes molt fines, al damunt d'una sopa, d'una amanida, que serà el que farem, d'un saltejat, i realment doncs, té una bellesa molt maca. I atenció, perquè les meduses també tindrien efectes saludables. Las medusas contienen colágeno. El colágeno es una proteína que se está explotando en algunos sitios del mundo y también podrían potencialmente tener efectos anticancerígenos. Però, tot i que ens les mengéssim, el Consell Superior d'Investigacions Científiques dubta que s'acabés amb la plaga. Ells prefereixen eliminar les larves que hi ha al fons del mar.